Una xarxa intermunicipal de vies ciclistes al Pla de Bages. Aquesta és la idea que el Consell Comarcal ha estudiat després de la demanda que va fer el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Bages el juny del 2020. Aquesta xarxa consisteix en una via amb 23 trams i amb un total de 81 quilòmetres repartida en una àrea d'11 municipis del Bages, com ara Sallent, Callús, Navarcles o Santpedor, entre d'altres. Des de l'àrea de Territori i Mobilitat del Consell Comarcal expliquen que aquesta xarxa ha de servir per situar la bicicleta com a element de salut i com una alternativa segura al vehicle privat, tot plegat amb un objectiu final, descarbonitzar la mobilitat del Pla de Bages. Aquest estudi ha estat elaborat amb el suport tècnic de la Diputació de Barcelona, amb els municipis afectats i amb la Cambra de Comerç de Manresa. S'ha previst una inversió de 26 milions d'euros.